A ver, Lucas, ¿y tú por qué te quieres reciclar? Hombre, porque yo tengo 2 niños, no sé qué, no sé cuánto. Estamos en el Raval, estamos aquí con la bici eléctrica, estamos llegando con un recolector, en una tertulia, mientras aquellos ocupan el edificio. El segon dia de recolector. Això de ser de la xarxa de recolector, la veritat és que m'està animant molt. Vaig amb la meva bicicleta elèctrica. Avui em toca el Raval. Ahir vaig fer Sant Gervasi i Horta Guinardó, i avui farem, i una miqueta de Gràcia, i avui farem el Raval. Allà què tal? Que en el Raval reciclem tot, les persones, les coses, tot.